Hola, què tal? A 19 de març del 2025 estem avui. Informació de servei. Torna la pluja. La cota de neu anirà pujant dels 1.800 al matí als 2.300 metres al migdia. A primeres hores de la tarda les precipitacions podrien ser més intenses. Al vespre s'obriran de nou clarianes. Anem a les notícies, perquè les estacions ja han superat els 2,2 milions de dies esquiables de la temporada passada i encara queden 40 dies per tancar l'actual. Caldrà veure, doncs, quin és el balanç final, tot i que les expectatives són bones, segons ha indicat el Capo, el director general de Gran Valira, Setup 365 i d'Encisa, David Hidalgo. No van dir les cues que es continuen formant els diumenges a la tarda, com el trànsit és simplement lamentable i com pel guany d'uns molts surten perjudicats. Però no, cal estar contents de l'esport blanc. De l'esport, Continuem amb Gran Valira perquè la seva línia social acollirà el pròxim dijous 27 de març un dinar solidari al restaurant El Racó de Solanelles, amb l'objectiu de recaptar fons per la construcció del Pavelló de la Victòria, un centre dedicat a oferir benestar i acompanyament a nens amb malalties incurables impulsat per la Fundació Oncològica Infantil Enriqueta Villavecchia. Jo em pregunto, no es podria invertir pel tractament oncològic infantil del país? I fer-ho, a més, al país, en comptes de fer-ho fora? Clar, a fora queda més xic. I després ens queixem. Pas endavant en la digitalització de les seus diplomàtiques d'Andorra a l'exterior. Des d'aquesta setmana, les ambaixades de París i Madrid ja poden tramitar la renovació i el duplicat dels passaports andorrans, una gestió que suposa un salt qualitatiu en el servei i evita així que els andorrans que resideixen fora del país haver-se de desplaçar a Andorra. Aviat també la tindrà la missió diplomàtica de Nova York. Vinga, 3 maquinetes per uns quants estiguin contents i no s'hagin de gastar diners en venir al país. Ai, senyor. Ho deixem aquí. Demà ens tornem a posar. Més i millor. Adéu.